Avui farem la olla de Sant Julià de Cerdanyola. Bueno, som a Sant Julià de Cerdanyola. Avui farem una ruta propera a casa i que no coneixem. Deixem el cotxe a l'entrada del poble, però retornem fins al pont de l'entrada, al costat del que va ser en un temps l'antic molí. Sant Julià de Cerdanyola és un poble situat en una àmplia vall sobre Guardiola del Berguedà. Un impressionant salt separa aquests dos pobles, després de salvar un gran desnivell. Amb les impressionants vistes que es van obrint a les serres del Berguedà, el primer que ens crida l'atenció a mesura que ens apropem al poble són les incansables fileres de parets seques, que abans eren antics camps. A més de les extenses panoràmiques, seran constants al llarg de la ruta, que farem, més o menys, resseguint el perímetre del municipi. Tota l'estona seguirem marques blanques i grogues, el PR 129. Fem la pujada per una aspre cresta, seguint parets de pedra. Una vegada a dalt, la ruta segueix la cresta cap al Coll de Jou. Ara estem passant per una feixada. El camí passa per zones de bosc, però de tant en tant ofereix boniques perspectives del Puig Llançada i la Tosa cap al nord, i del poble i la seva àmplia vall cap al sud. Som a Coll de Jou, creuem la pista i seguim pel corriol que s'enfila de recte pel mig del bosc. Aquest camí és molt agradable i que passa per una feixeda fins a l'Artigassa. Des de l'Artigassa, el camí baixa a la Collada de Sobirana. Som a la Collada Sobirana, creuem la carretera i pugem novament pel bosc, fins als Plans de Baix, una zona ampla, avui convertida en bosc, on tornem a veure restes d'antics camps. Seguim la pista principal i passant un revolt agafem un corriol que s'enfila per l'esquerra, pel mig del bosc. Estem passant per una feixeda i aquí el camí puja bastant fort. Desemboquem en una pista forestal i la seguim cap a la dreta, sempre seguint el PR 129. Som al Clot de la Fou, deixem una pista a mà esquerra i seguim recte, ara també amb les marques del GR4. Agafem direcció al Camp de l'Ermità. Arribem al Camp de l'Ermità, creuem la pista, creuem un vailet i seguim amunt, per un corriol que marxa recte. Trobem la pista principal, però no l'agafem. Seguim recte per un corriol que s'enfila per l'esquerra. Bifurcació de pistes. Seguim a la dreta, cap a la Collada de Sant Miquel. Som al Pla de la Clusa, deixem la pista principal i agafem un corriol cap a la dreta. Enllacem també amb el PR 199, que ve de Malanyeu, i que marxem junts fins al Malpas. Som a la Font del Llop, passem pel davant i ens endinsem en un bosc de faig i boix, en un corriol de fort pendent i molt erosionat.
Som a la collada del Tosquer. Deixem el corriol principal i n'agafem un que marxa per l'esquerra i de pla. Agafem el corriol de l'esquerra per anar a buscar la carena. Arribem al pas de Malanyeu. El camí tomba a mà dreta. A mà esquerra deixem el camí que baixa fins a Malanyeu. Aquí sota tenim el poble de Malanyeu. Aquí trobem bones vistes. Veiem el Pedrafort que encija els cingles de Vallcebre. A partir d'ara, la ruta és el tros més difícil, doncs no convé anar-hi amb gent que tingui vertigen i tampoc amb nens, i ni a l'hivern si hi ha glaç, doncs per això li diuen el tros del mal pas. Sant Julià de Cerdanyola, 3 km 100. Som a la bifurcació del mal pas. Bifurcació entre el PR-129 i el 199. Seguirem de recte. Arribem a la pista, seguint cap a l'esquerra i avall. Deixem la pista principal just abans del revolt i agafem camí de carro, a mà esquerra. Més endavant, el camí esdevé un corriol. El camí creua el fons de la vall i remunta la costa per l'altre costat. Quasi dalt veiem una roca amb una forma curiosa, el confessionari. Un cop a dalt sentim el soroll de l'aigua. És com una espècie de canal que transporta l'aigua de la font cap al poble. Aquesta aigua, un cop al poble, és distribuïda per una complexa xarxa de canals de rec per totes les hortes del voltant del poble. Aquesta aigua, un cop al poble, és distribuïda per una complexa xarxa de canals de rec a totes les hortes del voltant del poble. Mentre baixem, ja amb el poble a la vista, veurem una part d'aquesta xarxa. Una gran creu ens marca l'entrada del poble i ara només ens queda travessar el poble i arribar al punt de sortida. És una ruta algo llarga i exigent, acumula un desnivell poc més de 1.000 metres positius. Té uns 16 km i mig i nosaltres hem tardat 6 hores.